El tram respira. Som el primer transport públic de Barcelona a implementar la tecnologia d'ionització de punta de raspall per millorar la qualitat de l'aire als nostres tramvies. Mitjançant aparells ionitzadors instal·lats en el sistema de climatització, es generen ions positius i negatius que es distribueixen a l'interior del tramvia a través dels conductes de ventilació. Aquests ions carreguen elèctricament les molècules d'oxigen i nitrogen presents a l'aire que després transmeten la càrrega a les partícules en suspensió com els virus, els bacteris, les olors o la pols. Així, es produeixen agrupacions de partícules de major dimensió que, segons la seva estructura, es destrueixen, es precipiten a terra o són atrapades pel filtre de l'equip de climatització. Amb aquesta tecnologia millorem la qualitat de l'aire dels nostres tramvies de manera totalment innòcua per als usuaris, reduint virus, bacteris, olors, pols i la contaminació de l'aire de forma segura i efectiva. El tram respira.